Ara tornem. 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 Ara tornem, súper. En una ciudad donde solo hay bicis, llega... El motor de gasolina no mola nada. Y la ciudad está llena de humo. Hay que acabar con esto como sea. ¡Carrera! ¡Una carrera! Y el perdedor deberá irse de la ciudad para siempre. Bikes, 18 de abril en cines. ¡Cómo bailo este reggaetón! Y yo Rita, la tortuguita, de mis amigos la más pequeñita. Y yo Pablito, el caballito, I can change my color en un momentito. Yo Serafín, el delfín. Yo Bella, la estrella. Yo Zurdo, soy un guasón, soy un pulpo muy resultado. Costa Rica Oceànics, galetes cruixents amb xocolata i amb els teus amics en relleu. Amazing! Costa Rica Oceànics. Qué fácil es cantar en inglés. ¡De cuétara! ¿Que de dónde saco toda mi energía? Viene conmigo. Colacao Energy, el colacao que es porta. Tom-Tomes, tu creus que hi ha éssers petitons que viuen amb nosaltres? Els Fixies ja són aquí. Fins on arribaries per guardar el secret d'un amic? Aquest és el teu secret? Els Fixies, amics secrets. Estrena als cinemes el 18 d'abril. 012, la Generalitat al teu costat. M'emocionen els racons de Catalunya plens d'art i d'història. Sabies que part del nostre llegat cultural està reconegut per la UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat? L'art rupestre, Poblet o les esglésies romàniques de la Vall de Boí? Els nostres genis ens han deixat aquesta riquesa que milions de persones d'arreu del món venen a contemplar. La UNESCO també ha declarat patrimoni immaterial tradicions com la Patum de Berga o els castells. Entra a patrimoni.gencat.cat. El patrimoni català com mai no l'has vist. Voldràs gaudir-lo. 012. La Generalitat al teu costat.